No perdis el tren. El dissabte 26 d'octubre de 1917, ara fa 100 anys, una gentada rebia l'arribada del primer tren a Sant Cugat. No era poca cosa. La nostra ciutat, aleshores una vila agrícola on predominava el conreu de la vinya, restava connectada amb Barcelona mitjançant un viatge d'una mitja hora. Els santcugatencs podien anar a treballar cada dia a Barcelona sense deixar de viure a la seva vila, i els barcelonins, sense deixar de treballar a Barcelona, podien venir a viure a Sant Cugat. No és doncs estrany que en 10 anys la vila doblés la seva població. Des d'aleshores, el tren ha arribat milers de vegades a la nostra ciutat, i aquesta s'ha transformat profundament. Les vinyes ja només són un record, i la nostra economia, d'acord amb l'evolució general de la societat, ha esdevingut una economia de serveis. La població, des d'aquell lluny any 1917, s'ha multiplicat per 30. Som una altra ciutat, una ciutat que el tren ha ajudat a configurar. Els districtes de Les Planes, La Floresta, Valloreig i Mirassol són, en gran part, fills d'aquest mitjà de transport. L'arribada del tren, és a dir, la inauguració de les seves respectives estacions, confirmaven la consolidació d'uns nuclis urbans que el pas del tren havia fet possibles. Encara hi hem de sumar tres estacions més: la de Sant Joan, per atendre els equipaments construïts en aquella zona, la de l'Hospital General, el nom de la qual ja explica la causa de la seva construcció, i finalment la de Vuitpelleres, estació imprescindible per atendre les necessitats de transport del darrer creixement santcugatenc. A Sant Cugat tenim, doncs, 7 estacions. Som un dels municipis amb més estacions de tren de Catalunya. Un tren que, de fet, ja funciona com un metro. No endebades, des de 1946, rep el nom del Metro del Vallès. Les millores del servei al llarg dels anys han estat molt importants. Podem dir que tenim un gran servei públic de transport, perquè és això, un servei públic. I volem ressaltar-ho perquè el futur de la mobilitat està en el transport públic, i el tren n'és un actor fonamental, determinant. Però sempre hi ha marge de millora. Per exemple, cal concretar d'una vegada una tarifa integrada que cobri l'usuari segons recorregut fet. Això, per un municipi com el nostre, amb tantes estacions i distàncies diferents, és molt important. Durant els darrers 100 anys, Sant Cugat no ha perdut el tren. Com hem dit, és una ciutat que ha canviat profundament. Avui som una de les 15 ciutats catalanes amb més població. Tenim una ciutat digna de ser viscuda, no exempta, però de problemes, alguns molt significatius. Ens hi hem fet ressò al llarg dels anys en els lemes i manifestos de la festa de tardor, fent pinya entorn del monestir, reclamant un auditori, defensant la Torre Negra i el seu entorn, parlant de l'habitatge, els barris, els equipaments, els incendis, la conservació de la natura, el creixement de la ciutat o les conseqüències de la crisi, entre altres qüestions. Les entitats santcugatenques tampoc hem perdut el tren. Com la ciutat, el teixit associatiu ha evolucionat i ha sabut ser el mirall de la ciutadania. Tant com ha estat possible, ha intentat donar resposta a les seves necessitats associatives i a serveis. La prova del que diem és que l'any passat celebràvem la 40a edició de la Festa de la Tardor. I seguim. Mira els que bonics. Però el tren no es pot parar a Sant Cugat. El país, Catalunya, tampoc pot perdre el tren. Ho diem en uns moments delicats. És per això que ho expressem amb responsabilitat, amb voluntat de donar un exemple de consens i de diàleg tan necessaris en aquests moments. La Festa de Tardor sempre ha estat un moment de celebració unitària del teixit associatiu de Sant Cugat. Sempre hem estat capaços de donar una resposta consensuada a alguns problemes que tenim. Avui ens preocupa el futur del nostre país i no podem callar. Des de la unitat i la responsabilitat com a ciutadans i ciutadanes que treballem diàriament des de les entitats per fer una ciutat i un país millor, apel·lem al sentit democràtic de tots plegats per desencallar l'atzucat en el qual ens trobem. Des de lectures i punts de vista diferents sobre el que està passant, hem de ser capaços, i nosaltres volem creure que ho som, de trobar una sortida democràtica, valenta, esperançadora i pacífica. Ens hi juguem molt i, com hem dit, no podem perdre el tren. Per concloure, enguany la Festa de Tardor coincideix amb la celebració del centenari de l'arribada del primer tren a Sant Cugat. Més enllà de la coincidència d'actes, estem convençuts que els dos esdeveniments es complementaran perfectament i faran que aquesta cap de setmana sigui recordat durant molt de temps. La Festa de Tardor i Sant Cugat han demostrat una vegada més que no perden el tren. Ciutadà, tu tampoc perdis el tren. Visca la Festa de la Tardor.